VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. Importantíssima victòria de la Unió Esportiva Figueres per 1-2 en la seva visita al camp del tercer classificat, el Mollet. En un partit molt treballat i amb molta emoció, els homes d'Arnau Sala i Xavier Ponsí van fer un pas gegant per assolir l'ascens de categoria. El Mollet, conscient que jugava amb el líder i màxim candidat al títol, va sortir amb molta intensitat per tal de sorprendre's als tempordanesos, però ben aviat, als 10 minuts, van rebre el primer cop del líder. Pedro havia recuperat una pilota a prop de l'àrea del Mollet i va cedir perfectament a Pol Comte, que va definir amb un potent xut inapel·lable pel porter local. El Mollet va intentar reaccionar a base d'empenta i picar moltes faltes a l'àrea visitant, però certament sense cap perill pels dominis d'Orenya, que va haver d'intervenir poquíssim a la primera meitat. A les acaballes d'aquest període, Cruz no va definir correctament una bona ocasió, fet que hauria estalviat els patiments posteriors en tota probabilitat. A la represa va ser una altra història i el joc va pujar de voltatge de forma significativa. Al quart d'hora, el local Àngel va ser expulsat per interrompre un contracop unionista. Just abans d'aquesta acció, Caram havia rematat una gran conducció de Cruz i Pol va marcar en el rebuig al porter, però l'acció havia estat invalidada per fora de joc. El conjunt local, nerviós en excés per l'expulsió, va tenir un instant de lucidesa per botar una falta en picardia i empatar amb una bona acció de Canyi, a poc més d'un quart d'hora pel final. Però poc li va durar l'alegria, ja que el Figueres, en una gran jugada col·lectiva, va tornar a avançar-se al marcador per mitjà de Cruz, que al minut 79 va resoldre perfectament amb la cama dreta. Caram, Pol Comte i Pedro van perdonar una i altra vegada davant de Marbelles. Fet que va provocar un final més tens del que havia de ser, en dues ocasions pel Mollet, al minut 83-88, que haguessin estat intranscendents d'haver-se resolt abans.